També a Granollers, dos Mossos d'Esquadra que treballaven de paisà han detingut aquest dilluns una parella per robar eines. Els fets es van produir pocs minuts abans de la una del migdia en un carrer del barri de les Tres Torres, quan els agents que feien tasques de seguretat ciutadana de paisà van veure una parella formada per un home i una dona que anaven amb motxilla tots dos. La parella va manipular el pany d'un cotxe amb algun estri per obrir la porta i en van sostreure material de l'interior. Quan els agents els van aturar, van reconèixer que havien obert el vehicle amb unes tisores. La parella, però, duia a les motxilles diversos objectes que no sabien explicar d'on provenien. La policia no descarta que se'ls pugui relacionar amb més fets. A banda, tenen antecedents per fets similars. L'home, de fet, feia només 48 hores que havia estat detingut per la policia local de les Franqueses del Vallès pels mateixos motius. Els Mossos recomanen tancar bé els vehicles i no deixar-hi ni eines ni objectes de valor a l'interior.